Cultura musical, que sempre va bé per animar el dematí, ens anem a la cultura del teatre, que és molt important. I a més avui portem doblete. No us ho perdeu, avui el Teatre Aquitània ens porta un doblete meravellós amb Núria Serra. Què tal, Núria, com estàs? Bon dia a tothom. I amb Carlos Bianchini. Bon dia. Ho he dit bé? Sí, molt bé. Bianchini. Perfecte. Dues obres al Teatre Aquitània. La Núria ens parlarà de El Petit Príncep, un clàssic fet amb dansa. I el Carlos ens parla de Piano Clown. Per on comencem? Per on vulgueu. Les dames primero? Sí, home, per favor. Vinga, doncs la Núria primer. Petit Príncep en dansa. Sí, nosaltres som una companyia, la companyia NS Dansa, que portem des del 2006 fent espectacles de diferents tipologies, però últimament, sobretot, estem oferint el que són projectes en àmbit familiar. Espectacles amb molts valors, amb molt de contingut, amb molta narrativa, propostes que atraguin a tots els públics, vull dir que les mares, els pares els agradi, avis i àvies, i també canalla. Llavors, en inici teníem 3 produccions en públic familiar, però d'un temps cap aquí, també en pandèmia, allò que et comences a repensar el teu camí, bé, ens va caure aquest projecte de fer El Petit Príncep en dansa, ens va atraure bastant, perquè crec que és un conte amb molts valors, un conte molt psicològic. És un conte que jo crec que poca gent no se l'ha llegit. Sí, o si més no n'ha sentit a parlar, o ha vist alguna versió, i vam creure que en el moment que estàvem, després de tot el que havia passat en pandèmia, doncs que era una proposta que donava un missatge molt positiu, tot i ser un conte que acaba una mica... No farem spoiler. No farem spoiler, però tot i així que donava un missatge molt bonic en els petits, d'esperança, de creixement, de sigues tu mateix, de converteix-te en allò que has d'arribar a ser. Creu en tu. Creu en tu, tot això crec que era molt positiu pel moment que estàvem i, bé, vam sol·licitar els drets, vam començar amb la producció i des de l'estrena, que va ser fa 2 anys al Teatre Gaudí, doncs l'espectacle ha anat creixent moltíssim i s'ha fet arreu de Catalunya, arreu de l'estat espanyol, ara estem en promoció internacional. Que bé! A més, aquest any es fa, si no m'equivoco, el 80 aniversari. Sí, va ser l'any passat. O l'any passat va ser? Sí, l'any passat. va coincidir també amb això i justament aquest mes d'abril és que tenim 15 funcions d'aquest espectacle, estem molt contents entre el teatre i després arreu de Catalunya. Anem des de Ascó, Vandelló, Girona, passant per Olòs, passant per Barcelona, o sigui que ningú de Catalunya es pot dir que no ve a veure El Petit Príncep perquè no ve a Barcelona, no. Exacte, i si no, el de Barcelona està amb un tir i es fa després turisme per la ciutat. Sí, turisme. Lo important seria aprofitar venir a veure El Petit Príncep o viceversa i quedar-se a picar alguna cosa i després veure l'altre espectacle. Clar, és el plan. Sí, és el doble programa, no? Exacte. Què trobem al Petit Clown? Ai, al Piano Clown, perdó. El Piano Clown és una obra original, tant el guió com la música. Jo soc pianista i compositor i que l'objectiu principal és apropar aquest món de la música clàssica i sobretot de nova creació que tenim a vegades molt distant amb el públic, i sobretot per a aquest públic tan jove, apropar-los a un primer concert. Jo ja vaig fer un primer espectacle, que es deia Els colors de la música, que va ser quan vaig entrar una mica en contacte amb aquest públic que em va cautivar, perquè el públic aquest, a mi, personalment, em dona molta... És un repte, no, també? És un repte, però sí, al principi era com una mica de respecte, perquè nosaltres, els pianistes, els compositors, en un format més de música clàssica, en cicles de concerts estem acostumats a un públic ja... És que tu dius música clàssica i relaciones amb gent gran. Clar, sí, és així. I és veritat, és així, que dius, és que a partir d'una certa edat et desperta, que és música, i s'ha d'inculcar millor o s'ha de mostrar, més que inculcar. Jo crec que aquí és una mica labor tant d'educació, de programadors, però també de compositors i d'intèrprets, de dir, ei, no és que no vinguin perquè no els agradaria, sinó perquè cada cop estem més desvinculats. Per això jo fa anys vaig fer una proposta, un concert didàctic amb audiovisuals, sempre amb la meva música,
que apropava una mica aquesta figura, no? Explicaven a l'escenari amb els nanos, tot això, van fer moltes campanyes escolars, i jo m'ho vaig passar molt bé, i ells també. I llavors aquesta proposta és com la segona, no? Va caure amb mi per temes de la vida, preparant un altre espectacle, un piano de l'Escolania Montserrat, que és el que surt a l'escenari, que és un piano que tenia molta personalitat, i vaig dir, tinc que fer un espectacle d'això. I jo volia ja passar la frontera del concert al escènic, no? I en aquest cas ho vaig fer amb el teatre físic, a través de la figura del clown, no? Del mim. És un espectacle sense text, és tota una història, que primer comença amb un concert i amb un personatge una mica excèntric, que és el meu company, l'Arnau Lobo, que està preparant tot perquè vagi bé el concert, no? Però a poc aquest personatge es va fent protagonista i també vol formar part del concert. No t'explico més. Que encara que no hi hagi diàleg no vol dir que sigui més fàcil. No. Perquè de vegades sense diàleg voler expressar, no? Sí, la música ajudarà. Clar, la música és totalment composició original i sobretot durant l'espectacle es desenvolupen els temes musicals, la història que hi ha en les músiques, perquè jo sempre composo amb una història darrere, vull dir, són músiques que a mi m'han inspirat situacions i aquestes situacions després es reflexen a l'escenari, no? El que sí que l'argument de tot l'espectacle, clar, quan ho vam proposar, no? Espectacle per famílies i sobretot canalla més petita, sense text, a veure, no? Hi ha música només d'un piano, no? A veure com... I realment es fa un silenci a la sala, encara que hi hagi molts nens petits, perquè la història no es coneix i es va descobrint. Vas descobrint aquell personatge, aquella interacció dels dos mons, la del pianista-compositor, perquè jo no interpreto cap personatge, perquè no soc actor, i jo, és la meva figura de pianista-compositor que està amb el seu piano, en el seu concert, interpretant la seva música, no? El que passa és que va desenvolupant cada cop més en una cosa que al final ja arriba a un clímax, no? I aquesta història es va descobrint. I llavors, realment, la gent sempre em diu és que dura poquíssim, no? Té la durada de qualsevol espectacle d'aquest tipus que té que tenir, però, clar, i això sense text i amb una música molt minimalista de piano, no? I això és el maco de l'espectacle, no? Que es crea l'objectiu que amb un llenguatge internacional i sense fronteres com és la música, només amb una posada escènica de teatre físic, arriba a explicar una història, no? Creieu que hi ha manca d'obres o espectacles infantils en el teatre? Perquè sempre potser veiem més obres per a adults, no? Hi ha molta producció d'infantil. De fet, ara fa pocs dies hi va haver la mostra d'Igualada, que és la fira d'espectacles familiars d'aquí, i la veritat, hi ha una quantitat de producció, diria jo, de sobreproducció, almenys el que és Catalunya comparat amb la resta de l'Estat, és molta la diferència de que aquí produïm molt, ens agrada molt fer i tenim molta creativitat, o a vegades potser també trobem fórmules més viables o més col·laboracions, no ho sé. Aquí hi ha molta producció, el que passa que, clar, no hi ha a vegades suficient espai per absorbir tota aquesta producció. Això sí que és el que ens hem trobat amb programadors. Espectacles n'hi ha, espectacles bons n'hi ha, propostes n'hi ha. El que passa que a vegades potser n'hi ha propostes que van molt enfocades a una determinada línia, com és el seu cas, per exemple, en música. Després hi ha música més d'animació, més coses així. Sí, jo diria que en el cas de la música, per exemple, així com les arts escèniques tenen un gran ventall tant de circ com de dansa, com titelles, com teatre musical, teatre en anglès, teatre en francès. En música, i sobretot en música clàssica, sí que potser hi ha una mancança, perquè jo he parlat amb programadors i m'han dit, és que clar, si nosaltres volem també omplir, després quan programem ja cicles de concerts pel gran públic i que ens vinguin joves, adolescents, tenim que fer un treball previ, i potser el sector més nostre de música i d'intèrprets ens costa més, també per la formació. Jo aquí he tingut la sort que soc de formació músic completament, el que sempre professionalment he tingut de treballar amb ballarins, amb actors, i llavors m'ha sigut fàcil en el sentit que jo, per exemple, per muntar un espectacle comptes amb una direcció escènica, comptes amb uns actors que fan la seva part, encara que sigui un espectacle que jo he ideat,
jo no podria fer-ho només amb músics, no? Té que venir aquesta part escènica i aquesta experiència de fer produccions escèniques, no? Llavors aquí el músic podem fer-ho, no? I potser els músics no tenim aquesta formació i ens costa més entrar en una programació infantil o produir un espectacle, perquè, bueno, és un repte, eh? Bueno, és començar, eh? Sí, és començar. El públic infantil és més agraït? És una passada. Jo em va enamorar. Espontani segur. Espontani segur, no? Vull dir, si li fa gràcia riu, aplaudeix quan té que aplaudir, o sigui, no és allò, aquí no aplaudeixo perquè les normes diuen no, si no sigui agradable aplaudeixen. Tot ho pilla. Ho pillen tot superràpid. A més, tu estàs sobre l'escena i estàs veient que s'ho estan passant bé, o sigui, que no és content, no?, en el sentit de les emocions, i això ens agrada molt, clar. En el cas del conte, que en teoria coneixen, el que has comentat, que tothom pensa que després de l'espectacle, que sempre ens anem a tirar fotos, venen, perdona, per què el rei ha fet que no sé què? Perquè, esclar, en el conte tal... Llavors, no, totes les anotacions, i clar, jo en aquell moment... Sí, són analistes. Sí, en aquell moment, clar, és un bon moment per comentar, dir, bueno, aquella obra va ser escrita fa 80 anys. La va escriure aquesta persona que tenia aquesta vida amb aquest context històric. Ara, nosaltres, com a creadors, en aquest cas jo, he agafat l'obra, l'he posat en un context actual, també he vist quines necessitats també a nivell emocional o a nivell de valors actualment són les que s'estan posant més necessaris o més sensibles, i a partir d'aquí hem desenvolupat del conte les àrees que ens interessava més desenvolupar. Però que maco que analitzin i es facin aquestes preguntes. No, i els hi diem, i també heu d'entendre que, clar, una obra és una obra com un Shakespeare, i llavors hi ha una altra persona que fa una adaptació, i això és les readaptacions que es fan, i això és una cosa que passa, no? És igual, la Ilíada de l'Odissea, doncs, bueno, clar, hi ha els traductors i els adaptadors, i clar, tot aquell text va passant i va passant per mans d'altres persones, altres creadors, i clar, és lo interessant també, no? Com la música, que clar, en el temps que es va composar i el que la toca al cap d'anys, clar, i a l'intèrpret, llavors, bueno, també els expliquem, de dir, bueno, han canviat perquè tot ha canviat. Doncs anem a repassar. Caps de setmana, al Teatre Aquitània. Sí. Qui comença a dir-me el repàs? Fins quan estareu? Mira, els dissabtes queden 2 caps de setmana, aquest i l'últim d'abril. Poden venir al dematí a veure el Petit Príncep a les 12, picar alguna cosa, i a les 4... I a les 4 de la tarda, després de dinar... El fem a l'inrevés. I el diumenge a les 12 comencen ells. Serà el Petit Príncep. No, a les 12 comenceu vosaltres. No t'equivoquis, que una mica de passeillo. I a la tarda a les 4 al Petit Príncep. Correcte. O sigui, ja tenim el pla fet. Doncs fantàstic. Molta sort, que vagin venint moltes generacions jovenetes, que està molt bé, que els pares ho fiquin ja des de petit. Bebès, imagina't. I convidar les famílies, i convidar també els avis, vull dir, que vinguin en família, perquè realment els espectacles estan encarats per ells, però els adults s'ho passen de fantàstic. I que jo vull fer un apunt, Helena, em deixes un minut, que a vegades la gent té por d'anar... Digue-ho a càmera, digue-ho a càmera. No tingueu por d'anar a veure espectacles familiars de dansa, perquè hi ha coses molt boniques, hi ha coses molt ben fetes, i us animo a que la dansa s'entén, la dansa agrada, la dansa és un llenguatge universal, i la dansa omple teatres. Així que us espero al Petit Príncep a gaudir, i el piano clown, evidentment, de la música. I jo que t'afegeixo que la música i la dansa em fan créixer la sensibilitat. I es necessita molt la sensibilitat en el món. Molt, i el diàleg. I el diàleg. I més avui. Exacte. Moltíssimes gràcies. Anirem al teatre en família. Us esperem. I anem a veure, mentrestant, un trosset del Petit Príncep. Gràcies. Senyores i senyors, nens i nenes, avis i àvies, avui us presentem un conte. És la història d'un infant que no es volia fer gran, però que a poc, arrel d'un bonic i original viatge per tot l'univers, torna al seu planeta fet tot un heroi.
Sabeu de quin conte us parlo? Sí o no? Sí? El nostre conte es diu El petit príncep. El coneixeu? I el voleu veure, sí? Sí o no? No us sento. Doncs endavant amb la història d'un petit príncep d'un petit planeta molt i molt llunyà que es va enamorar ni més ni menys que d'un